Línia directa amb l'alcaldessa. Són 2:15 de 10 del matí i avui, amb aquesta sintonia, ja sabeu que això és en línia directa amb l'alcaldessa, des d'ara i fins a les 10 del matí. Aquest espai vol continuar amb l'esperit dels seus inicis de posar fàcil la comunicació entre l'alcaldia i la ciutadania i per això, evidentment, és necessària i imprescindible la presència a l'estudi de l'alcaldessa Isabel García. Bon dia. Molt bon dia a tothom. Un mes més aquí estem per escoltar tots els nostres oients. També són, evidentment, imprescindibles les intervencions de la ciutadania. I aquesta temporada us donarem prioritat si ens feu una trucada en directe al 935741314 i si ens envieu un àudio de WhatsApp al 608748018. Però també podeu intervenir, evidentment, amb escrits al WhatsApp, al Facebook o al mail. I de pas diem que ens podeu seguir ara mateix a través del Facebook de Ràdio Santa Perpètua. I doncs començarem amb un primer àudio, perquè com que ens agrada això de rebre àudios, doncs li donem prioritat a la pregunta que ens ha arribat precisament amb aquest mitjà. Hola, bona tarda. Volia comentar-li a l'alcaldessa un tema que ens està afectant últimament als veïns de l'avinguda Mossèn Cinto Verdaguer, al sedal número 15, a la plaça, bueno, al recinte de la plaça Bernat i Perpètua. I és que aquesta plaça i la del costat, que el manteniment ho fa l'Ajuntament, últimament estan bastant deixades. No passen sovint i està tota plena d'herbes i queda molt malament. Dóna molt mal aspecte perquè dóna la sensació de que està deixada totalment. L'altre dia fins i tot vam haver de baixar nosaltres a treure herbes perquè quedava molt, molt malament. Llavors m'agradaria saber cada quan passen i si podrien passar més sovint, perquè ara no sé si ja farà 2 mesos o no sé quan que no passen i està tota plena d'herbes i ara menys perquè les hem tret nosaltres. Així que aquesta seria la meva consulta, si es podria fer més sovint aquest manteniment. Gràcies. És la Carol, que no ho hem dit, Carol. El nom és Carol. Això et anava a preguntar, quin oient el nom. Té tota la raó, la Carol. A veure, també estem en un moment que les herbes ara creixen més de pressa, hi ha moments de l'any doncs, que es nota més unes... Que hi ha més herbes o menys, perquè ara de cara al fred doncs, no creixen tant i també ho tenim tot una mica més endreçat. Hi ha moments que encara que vulguis és quasi impossible perquè les treus avui i demà han tornat a sortir. Però en aquest cas la Carol, com que l'àudio ens va arribar un parell de dies abans, ho vam comentar-ho i, de fet, ahir hi van anar i està ara tot net, endreçat, i m'han enviat les fotos d'abans i després, i per això dic que la Carol tenia raó, perquè he vist doncs, que hi havia herbes que no eren d'una setmana ni de 15 dies, sinó que feia més dies, i s'havien de treure. Ahir van anar-hi, van netejar. Sí que és cert que la persona que fa la neteja d'aquest espai passa cada dia, passa amb els torns habituals que ha de passar, però a dins del que és la plaça, el que d'allà amagadeta, no ho tenia present i la veritat és que han passat uns dies, no sé si són els que diu la Carol, 2 mesos, un mes, és igual. La qüestió és que no es feia amb la periodicitat que s'havia de fer. Ja li vam dir al company o companya que ara està fent aquell sector la neteja, que ho tingui present perquè també s'ha d'entrar dintre, s'ha de tindre en compte el tema de les herbes i també s'ha de tenir en compte doncs, la neteja de la plaça. És una plaça que queda un pèl amagadeta, però no per això s'ha doncs, de fer el manteniment pertinent. Per tant, la Carol avui ho haurà vist, està tot net i polit i esperem doncs, que la persona que fa el manteniment d'aquesta zona doncs ho vagi mantenint amb les mateixes condicions com ho tenim a dia d'avui. Per tant, tota la raó, t'agraeixo molt, Carol, que ens ho hagis fet arribar, perquè de vegades, repeteixo, són llocs que no és de pas sovint i els primers que ho veieu sou els propis veïns i, per tant, doncs, agraeixo que ens ho feu arribar perquè així podem solucionar el problema. Doncs diguem que ben fet per part de la Carol perquè així ens ha posat sobre la pista d'alguna cosa que s'havia de solucionar. Que no acabava de funcionar, evidentment. Sí, sí. Doncs continuem amb més preguntes. En aquest cas ens han arribat escrites, però us recordem el telèfon 93 574 1314 per si voleu intervenir en directe i fer-li arribar la vostra consulta en directe.
Rita. És la Pilar, que diu que viu a la Florida Nord, que avui, quan estem emetent aquest programa, ella treballa i, per tant, no pot fer la intervenció en directe. I diu, una de les preguntes que vull fer a la Isabel està relacionada amb el trànsit. Pensa fer alguna cosa per evitar les congestions que es fan a la plaça, a la rotonda dels carretons? Cada dia als matins, quan vaig a treballar, es formen unes cues interminables per anar tant a agafar l'autopista com la gent que vol anar cap a Polinyà. I no només és aquest embús. Després també et trobes amb retencions a la rotonda de sota del Lidl per anar a agafar l'autopista o la carretera per Polinyà a Sabadell. Això és cada dia i ja fa molt de temps. Si us plau, no em digueu que això es soluciona llevant-se més d'hora, perquè no té raó de ser. Hi ha una rotonda passant al Lidl que podria ajudar a descongestionar aquest accés, però de moment és una via morta. Altra qüestió que volia fer, menció, és la senyalització que fan a la carretera entre el Correcant i el... la senyalització que han fet a la carretera entre el Correcant i el Bosc al costat de la Riera, per on abans es podia circular fins a la Granja Sol de Vila. Cap modificat, suposo, per les noves parades de bus. La veritat que és que has de conèixer el camí, perquè la senyalització està al terra és força confusa. Feu una ullada, sobretot sentit la Llagosta, és força confusa. Això deu fer referència a l'avinguda, entenc que deu ser... Mossèn Cinto Verdaguer. Ah, sí, l'avinguda la, Mossèn Cinto Verdaguer, l'encreuament just amb el camí de la granja. A veure, començo pel final, ara que l'estàvem comentant. Té tota la raó, la Pilar, totes aquestes obres són fruit, doncs, de la connexió i l'endreçar tot el que és la mobilitat, tant en transport públic com per vianants caminant, fruit de la previsió que podem tenir de més afluència per poder accedir al servei de l'estació. Per tant, també haig de dir que en aquests moments encara és de manera provisional, encara no està acabat de fer del tot. La veritat que jo no ho he fet aquest camí caminant, per tant, no sé exactament a què es refereix la Pilar, però el que et vull dir, Pilar, és que això encara està en fase de provisionalitat. De fet, el passeig a la Florida, haureu vist que cada 2x3 ens canvien una mica el sentit, perquè s'estan fent les obres i encara no està acabat del tot. Per tant, el fet de fer les obres sense tallar el que és la vialitat tant de cotxes com de persones fa, doncs, que encara tingui aquest caràcter de provisionalitat. Per tant, jo ho miraré, Pilar, que realment... Això ha estat molt i molt estudiat, per les persones que han fet el projecte, ha estat molt i molt estudiat per tal de que l'afluència i el caminar o el venir en vehicle tot funcioni bé, ha estat fet per professionals. Per tant, jo he vist el projecte i espero i confio que funcioni. Si és alguna cosa que s'haguéssim de modificar, ho faríem. Però, en principi, jo encara diria, desconeixent una mica exactament quin és el problema que ens planteja la Pilar, que tot això encara té caràcter provisional, per tant, haurem de tenir una mica de paciència mentre no s'acaben de fer les obres. Tot i així ens ho mirarem. El tema de la B-140, en definitiva, perquè és la carretera que va de Santa Perpètua a Sabadell. El primer que haig de dir és que, i no és per treure amb les puces de sobre, però és que és així, això és carreteres, no depèn de l'Ajuntament. L'Ajuntament no pot intervenir en totes aquelles vies de circulació que no depenen de nosaltres. Però què fa? Fa anys i panys que estem dient el problema que tenim amb aquesta carretera. Perdó, tinc problemes, un momentet. Hem de canviar els auriculars perquè es queden sense bateria i fa un soroll. Això és que els fem servir molt i això està molt bé. Doncs aquesta carretera és un problema perquè és un eix viari on conflueixen polígons de Santa Perpètua i de més enllà. En alguna ocasió, em sembla que ja ho hem comentat, que hi ha moments que la carretera que ve de Polinyà, doncs l'aturada de cotxes arriba fins al poble. Imagineu-vos a vosaltres la quantitat, no sé si són 3-4 quilòmetres, que està tot aturat. És una carretera de fa moltíssims anys, és una carretera que no s'ha previst la quantitat d'afluència de vehicles fruit de la realitat actual i, per tant, no s'han fet les modificacions que calia fer per tal que absorbeixin. És una via on molta gent també hi arriba per tal de poder anar a buscar l'autopista. Nosaltres, Santa Perpètua,
ho tenim complicat, eh? I també patim aquestes aturades. Però imagineu-vos el que us deia de Polinyà. És que és l'única sortida que tenen i es queden aturats, literalment. I si poden tirar, perquè sempre tenen preferència la circulació de Santa Perpètua Sabadell, i els que venen de Polinyà, doncs allà s'hi poden tirar estones i estones. Fa molts anys, encara que no depengui de nosaltres, evidentment, no vol dir que no assumim la responsabilitat, i fa molts i molts anys que ho estem comentant a la Generalitat per tal de que hi posin remei. En aquests moments, i no fa massa, ja tenim, em sembla que ha sortit publicat a l'informatiu, dos temes. Un, l'ampliació de la carretera. També vull dir, i ho hem parlat moltes vegades també aquí, que és una carretera que té molta sinistralitat. Desgraciadament, moltes persones, per motius sobretot laboral, hi han perdut la vida, perquè anaven pels vorals de les carreteres, i això, evidentment, és tercermundista. Les persones, fins i tot, que han d'agafar l'autobús, que han de passar, moltes ocasions han de saltar la vionda per poder pujar l'autobús. Parades sense cap tipus de marquesina, parades sense llum. Vull dir, és una cosa que fa molts anys, perquè realment la nostra ciutadania ho està patint i ho estem reclamant a la Generalitat. En aquests moments, com deia, hi ha dos projectes damunt de la taula que sembla que seran bastant imminents. Un és l'arranjament de la B-140, la carretera de Santa Perpètua Sabadell, per el tema de sinistralitat. No pot ser, s'han de fer carrils bicicletes, s'han de fer carrils per vianants i s'ha d'endreçar el trànsit perquè cadascú vagi amb la manera que vagi, doncs, de vialitat, de mobilitat, doncs vagi segur. Cotxes, motos, bicicletes, persones caminant. I per altra banda, el que us deia, la carretera, no sé si és la 141 o 142, la que ve de Polinyà, que aquí, quan vam fer aquesta carretera ja fa anys, vam dir que fessin un pas o soterrat o elevat, per tal de que tota aquesta circulació que ve de Polinyà no anés a coincidir amb aquesta mateixa rotonda. En el seu moment no ens van fer cas i ara estem patint les conseqüències. Ara sembla que sí, que s'ha vist, s'han mesurat la quantitat de vehicles que cada dia circulen per aquestes vies, s'ha vist clar, i ara amb el pla de mobilitat que hi ha de la Generalitat, això ja està contemplat. Per tant, estem a l'espera de que s'acabi de fer el projecte i comencin les obres. Per una banda, aconseguirem que les persones que venen de Polinyà no sumin més trànsit a la B-140, vagin per dalt o per baix i vagin directament l'accés a la P7, a l'autopista, i esperem, doncs, que la B-140 pugui transitar amb una miqueta més d'afluència. Estem en un territori, doncs, que per sort, doncs, hi ha molta mobilitat, però alhora també no poden produir-se situacions com les que estem produint. I la tercera cosa, que no serà de manera immediata, repeteixo, perquè el calendari el marca la Generalitat, però que nosaltres estem insistint moltíssim, és si no es fan les entrades a l'autopista en condicions, per més arranjaments que fem a la carretera B-140, la de Santa Perpètua Sabadell, continuarem tenint aquestes congestions. Per tant, el que s'ha de fer és mirar les tres entrades que tenim d'autopista, com s'endreça la circulació per tal de que puguin accedir directament cap a autopista i no ens congestionin la carretera. Per tant, a veure, no estic contenta, perquè les persones que això ho han de fer, aquest trajecte cada dia, ho pateixen cada dia, i tinc companys i companyes, doncs, que ho parlem sovint, i nosaltres, que tenim dades de la quantitat de circulació de persones que circulen per aquesta via diàriament, però sí que per primera vegada sembla que aquesta insistència per part de l'Ajuntament a buscar aquestes solucions es comença a posar-hi remei. També t'haig de dir, Pilar, que això no serà per demà, eh? No ens hem d'enganyar, jo no vull enganyar ningú, no serà per demà, però sí que el projecte està ja pràcticament acabat i, bueno, segur que milloren, notarem. Però repeteixo, aquí el problema gran que tenim, i fins que no el solucionin, no serà fluïda aquesta via, són entrades a autopista, perquè tota la gent que va buscar l'autopista ha d'accedir per aquesta via, i fins que això no se solucioni continuarem tenint congestió, tot i que amb aquests dos projectes que hi ha damunt de la taula jo penso que se solucionarà molt. Doncs aquesta era una pregunta que ens feia arribar la Pilar, ens l'ha enviat per escrit.
També per escrit ens ha enviat una pregunta al Pedro, que també diu que no pot entrar en directe perquè, doncs, per motius laborals. I la seva pregunta és, diu, quisiéramos saber los residentes en Santa Perpetua cuánto nos van a subir el IBI y la tasa de residuos para el próximo año y en qué se basan para tal subida. ¿Creen que nos van a subir el sueldo ese porcentaje? I diu, gràcies per l'empatia a tots aquells que en el ple van aprovar aquestes pujades. A veure, dos ordenances. IBI, l'increment del cost de la vida. En principi, estic molt contenta que el Pedro no ens pugui trucar en directe, senyal que treballa, que hi ha gent, persones que no ho poden dir. Per tant, me n'alegro, Pedro, de contestar-te, encara que sigui ja en el moment que pugui, segur que ens escoltaràs i rebràs la informació. Tema IBI, increment del cost de la vida. Vull dir, és el que m'ha pujat a totes les taxes, que en principi és el també el que haurien de pujar els sous, el que haurien, ja dic, hi ha realitats diferents i segur doncs, que potser el Pedro em podria contestar i em podria argumentar altres coses, però en principi, cost de la vida és el que ha pujat a l'IBI. Residus, cost de la vida i la penalització que ens fa la Generalitat pel fet de no reciclar tal i com ho hauríem de fer. Ho hem explicat, perquè això ja portem 3 o 4 anys que la Generalitat ens està aplicant aquesta penalització, que l'Ajuntament, ja dic que totes les ordenances hem apujat l'IRPF, per tant és el 3,1, tot i que sembla que a final d'any acabarà sent pràcticament el 4, però nosaltres vam agafar l'interanual del mes d'agost, per tant sembla que és el 3,1, i això és el que s'apuja a totes les ordenances. Però amb el tema de residus, com que a Santa Perpètua encara no hem trobat la manera, hem fet campanyes, ho hem explicat, però hem fet sensibilització, però encara no s'acaba de fer la selecció correctament, la Generalitat ens penalitza. I llavors l'Ajuntament el que aplica és la penalització de la Generalitat i l'increment del cost de la vida. Dir també, recordar que la taxa que paguem, qualsevol pagament segur que ningú estem d'acord i a ningú ens agrada fer-ho, però si volem serveis hem de contribuir amb els nostres impostos. Però dir que continuem sent, malgrat la pujada que fem aquest any, sembla que són 104 euros, continuem sent de les taxes més baixes. Hi ha diferents mètodes, hi ha diferents maneres, hi ha ajuntaments que estan pagant pràcticament 300 euros i després es fan bonificacions a aquelles persones que reciclen bé. També hi ha tot el tema de contenidors amb targeta per poder controlar què llença cadascú. Hi ha diferents modalitats que ho estem estudiant i va haver-hi un grup de treball que també va participar la ciutadania i vam arribar a la conclusió, i el porta a porta, que també és una altra modalitat, on cada dia només es pot baixar una fracció. Nosaltres aquí no ho acabem de veure, perquè llavors l'altre dia m'ho deia un veí d'un municipi que s'està fent. Dius que m'haig de programar quin dia menjo peix, perquè si em menjo avui i no me la passen a buscar l'orgànica fins d'aquí 3 dies, clar, has de tenir les restes de peix a casa. I això no deixa de ser un inconvenient. També haig de dir que els municipis que fan porta a porta, els resultats són més bons, també ho haig de dir. Una altra cosa són les dificultats que això suposa. Consensuat amb la ciutadania, pensem que el model de recollida de residus és el millor. Tenim totes les fraccions que les podem baixar qualsevol dia i qualsevol hora de l'any. Passen a recollir-ho, doncs, bueno, unes cada dia, altres doncs, de manera alterna cada 2 dies en funció de la quantitat de residus, que ho tenim estudiat, evidentment, doncs, que hi ha a cada contenidor. Repeteixo, el model considerem que és el millor. Ara, hi ha d'haver-hi consciència i hi ha d'haver-hi un bon reciclatge per part de la ciutadania, que també haig de dir que Santa Perpètua no és bo. No és bo. Hem de prendre accions. Hi ha les sancionadores també, doncs, d'inspectors que van pel carrer i et fan obrir la bossa per veure si realment has seleccionat bé abans de posar el contenidor. Estem fent unes proves pilot també a veure si acaben de funcionar. Fa 4 dies també hi ha les banderoles pel poble, que hi ha el tema dels reciclos amb tot el tema d'envasos. No parem de fer accions, però la realitat és que no tenim el percentatge de selectiva que voldríem tenir. I ja no només perquè no ens posin la penalització, perquè si és que ens estimem aquest planeta i volem contribuir en el medi ambient, doncs hem de fer aquesta selecció i ho hem de fer a casa. No em val l'excusa de que com que pago que seleccioni un altre, és que ho estem patint tots i ho patirem a nivell de butxaca, econòmicament, i ho patirem a nivell doncs, de
no contribuir, doncs, en deixar aquest planeta pels nostres fills, pels nostres nets, en millors condicions. Dir també que tot i els 104 euros que paguem, que pagarem, que és una de les taxes més baixes, no només de la comarca, fins més enllà, també dir que aquesta, el que paga actualment un veí, és una tercera part del cost del reciclatge d'aquests residus. Per tant, de manera directa o indirecta, estem pagant una quantitat de diners que ens els podríem estalviar i els podríem utilitzar en altres qüestions. Per tant, Pedro, no sé si té convençut o no, però el que sí agrairia, i a la millor Pedro és una de les persones que fa el reciclatge ben fet, que això encara fa més ràbia. Sí. Perquè dic, home, per què ens hem de trobar en aquesta situació si jo reciclo? Tampoc no em va l'excusa de que tinc poc espai. Jo he tingut cuina molt petita i tu muntes de tal manera com per fer-ho. Per tant, és qüestió de voluntat, és qüestió de costum, de costum, d'agafar la dinàmica, i de veritat que no és tan complicat. I només que féssim aquest petit esforç cadascú de nosaltres, doncs en lloc de pujar els 9 euros que hem apujat, doncs haguéssim pujat els 2 euros que hagués sigut l'increment del cost de la vida i no haguéssim hagut d'aplicar aquesta penalització que ens fa la Generalitat. Per tant, aquesta és l'explicació. No puc dir massa cosa més, sinó que tothom recicli i que tots hi sortirem guanyant. Doncs encara ens ha arribat un missatge més del Sergio. Em diu que aquest any ha començat a estudiar a la Universitat Autònoma de Barcelona. Com no té el carnet de conduir, ha d'anar amb transport públic. El problema són les connexions amb la universitat, que són molt dolentes i molt llargues, i més a la distància a la que es troba del nostre municipi. I diu, si no tinc entès malament, la futura estació tindrà com a connexió directa amb la universitat perquè hi circularà la línia de tren R8. És per això que m'agradaria saber si és possible quan s'obrirà l'estació de cara al públic, ja que porto alguns mesos amb l'esperança de que s'obri per poder arribar a la universitat amb més facilitat. Suposo que hi haurà, diu el Sergio, algunes persones amb la meva situació, i que suposo que això interessa a molta gent i que rebrem més preguntes d'aquest estil. Sí, les hem rebudes, eh? Les hem rebut, no d'ara. Ara, perquè ja tenim l'estació, no? Però l'Estrella ho sap, portem 20 anys o més fent, reclamant aquest servei per Santa Perpètua, perquè el necessitem, perquè ens el mereixem i perquè teníem unes andanes fetes i perquè s'havia de fer una estació i perquè, com molt bé diu el Sergio, d'aquí a l'Autònoma, ja sigui en transport públic o en vehicle privat, és contaminació, és despesa i és molt de temps. Sergio, trigarà 5 minuts d'aquí a l'Autònoma, 5 minuts, és una parada de tren. I el que tu preguntes, que és el que t'interessa, jo espero que, ja no m'atreveixo a dir dates, perquè com que no depèn de nosaltres i depèn de DIF de Madrid, ja no m'atreveixo a dir dates, però que a principis de l'any que ve pugués anar a l'Autònoma amb tren. En aquests moments, on està? Està damunt d'una taula de DIF, d'un despatx de Madrid, pendent. S'estaven fent totes les proves de seguretat, es va acabar l'obra de l'estació ja potser fa un parell de mesos, ben bé, abans de l'estiu, estava pràcticament l'obra acabada, i després s'han d'entrar, pel que ens han explicat, en un període de proves de seguretat, que és la seva lògica. El que passa que ens dona la sensació que això ja s'està allargant massa. Ens sembla, doncs, que aquesta seguretat ja podria estar més que comprovada i això ja podria estar en funcionament. Per tant, hem insistit moltíssim i tinc una reunió amb el responsable del tema, em sembla que és la setmana que ve. Espero i desitjo que ens doni dates ja, i si més no, que ens digui com està. No ho hem deixat de perseguir, la nostra il·lusió hagués estat que els nostres estudiants que van a l'Autònoma, doncs aquest setembre, octubre, ja haguessin pogut començar a anar-hi amb tren. No ha estat possible, però és el que diem. Ara ja estem parlant de l'obertura de l'estació i del servei, cosa que fa, doncs, un parell d'anys no teníem ni l'estació feta, i això no em tranquil·litza, perquè, com dic, si cada cosa ens ha de costar 20 anys, doncs la veritat és que es fa molt feixuc. Sergio, és això. La setmana que ve tenim una reunió amb el responsable, espero que ens digui dates, i a partir d'aquí poder-ho fer. Evidentment, ho farem ràpidament, ho comunicarem a la ciutadania per tal de que els que aneu a l'Autònoma, és que és una parada, i la resta de persones, evidentment, per mobilitat, per sostenibilitat i per gestió del temps i per tot, doncs puguin utilitzar aquest servei tan esperat per Santa, no només per Santa Perpètua, sinó per tota la Riera de Caldes. Perquè, com sabeu, és Santa Perpètua Riera de Caldes, perquè no dona cobertura només, que són els nostres primers interessats, els 26.000 habitants de Santa Perpètua, sinó els 90.000 de l'eix de la Riera de Caldes.
Per tant, esperem poder donar bones notícies molt aviat. Estava pensant que si no dona fruits aquesta reunió... Ens n'anem tots a Madrid. Exacte, que ens digueu on estan i anem tots, els universitaris els primers. Encara tenim una pregunta que va arribar fa uns dies també i a més ens adjuntaven unes fotografies sobre la situació que es crea cada vegada, com aquesta setmana, per exemple, que ha plogut a les escales del Parc de Tessang. A qui ens la feia, Estrella? Eren famílies... Eren famílies de l'escola, eh? Sí. Ens van fer arribar les fotografies, ens les vam estar mirant, i és un problema que no és nou. L'any passat ja vam tenir alguna queixa, l'any passat ja es va fer algun arranjament, però està clar que davant de les fotografies està clar, i el que viuen les famílies cada dia quan surten del col·le, que tots els nens volen anar a jugar al parc, que el tema no està solucionat. Per tant, com que ja fa uns dies que ho vam rebre, ho vaig passar directament a territori i em van dir que ho tenien clar també, que no funcionava, les terres envaeixen el camí, no hi ha contenció de terres, els paviments no tenen les inclinacions i pendents necessàries i, per tant, es fan basses d'aigua i, clar, m'imagino els pares i mares cada dia quan els treuen, doncs els nens van a l'aigua i no fa cap gràcia que arribem tots molls a casa. Per tant, famílies de l'escola Santiga, perquè sou els que el disfruteu més del parc, però totes les persones usuàries d'aquest parc, teniu raó, som conscients de quina és la situació i, per tant, ja està passat a serveis tècnics que ens diguin quina és la solució i doncs, ens hi hem de posar doncs, amb la rapidesa necessària per tal de solucionar aquest problema. Sí, les imatges eren prou reveladores de com queda tot. Ens acaba d'arribar una nova pregunta a l'Àlex, que ens diu: la meva queixa és que al carrer de Prat de la Riba els cotxes sovint van massa ràpid i més d'un cop els veïns i veïnes al sortir dels blocs hem tingut més d'un ensurt. Com podria frenar això? Entenc que és cosa dels conductors, però algun dia passarà alguna cosa. Sí, Àlex, tens tota la raó. Tu mateix t'has contestat la pregunta. És cosa dels conductors i conductores. Si tots fóssim cívics, respectéssim les normes de circulació, evidentment això no, aquesta queixa no hi seria. Però també és veritat que, malgrat ser així, doncs hi ha persones que no la respecten i van més de pressa del compte i, per tant, hem de garantir la seguretat. Ho passaria a policia. Tenim queixes de velocitats. Cada vegada us haig de dir que menys, eh? També tenim queixes ara de que es multa la gent, perquè quan passen de 30 i alguns segons quines vies, perquè hem pacificat el trànsit al nostre municipi, se'ls hi posa una multa. Bueno, doncs si respectem les normes, no hi ha multes. I si es posen aquestes normes, sobretot és per la seguretat de les persones i per pacificar tota la mobilitat al municipi. Ja vagis amb cotxe, amb bicicleta, amb moto, caminant. Per tant, ho passaria a policia perquè, clar, podem posar aquests passos elevats. Sí, però el carrer Prat de la Riba ja és peatonal. És peatonal, evidentment. Bueno, peatonal de... És semi, sí. Exacte. És semi-peatonal, per tant, ho hem de mirar. És plataforma única. Plataforma única i, clar, en principi... I a 20, clar, és que per llocs com aquests és que tu mateixa ja et refrenes perquè ja no et surt de córrer, com quan tens una vorera banda i banda i tens el teu carril. Bueno, doncs perquè veieu que encara es donen situacions, malauradament, que no ens agradaria que es donguessin. Ho comentaré igualment al cap de policia per això, per si es pot reforçar la senyalització encara que sigui pintada, si es pot posar i et diem alguna cosa. Doncs amb aquesta pregunta, va, l'Àlex, hem arribat a les 10 en punt del matí, moment que hem de, doncs, nosaltres marxar, acomiadar aquest línia directa amb l'alcaldessa i l'informatiu matí perquè arribi l'Andrés Aracil amb el Fem Matí. Isabel García, com sempre, moltíssimes gràcies i t'esperem el mes vinent. Aquí estarem. Molt bon dia a tothom.